Bé, bon dia a tothom, companys de Junta Directiva, mitjans de comunicació, staff tècnic, director de futbol, periodistes acreditats. Bé, avui tinc la satisfacció de comunicar-vos que el Xavi continua com a entrenador del primer equip del Barça. Sabeu que ell va fer unes manifestacions a mitja temporada de que s'havia plantejat el deixar-ho a final de temporada, però ahir vaig tenir la bona notícia de que vam estar parlant i ell em va transmetre la il·lusió que té pel projecte, la confiança que té en l'equip i en el projecte, l'ambició que té el nostre míster per fer un projecte que ja ha guanyat i que ha de continuar guanyant, ara sent més competitiu perquè es faran uns ajustaments, uns canvis per millorar, i aquesta il·lusió, aquesta confiança, aquesta ambició, evidentment des del primer moment que ens vam veure ahir, era clar que era una bona notícia pel Barça, i si li afegim que soc del parer que l'estabilitat és un valor importantíssim en els projectes que tenen èxit, que això per mi és una màxima, m'ha passat en el decurs de la meva experiència com a president que apostar per l'estabilitat és fonamental pels projectes, i especialment per aquest. I suposo que durant la roda de premsa podem donar les explicacions pertinents aprofundint més. Hi ha una altra raó que us he de manifestar. El Xavi és un barcelonisme incontestable. El Xavi, jo mateix, els meus companys de Junta, participem d'un sentiment barcelonista i l'entenem de la mateixa manera, tant ell, el seu staff, com la meva Junta. I veure que cada vegada que analitzem una situació que es pot tenir certa complexitat, veure que tenim un entrenador que sempre mira per l'interès del Barça, que sempre pensa en el que és millor pel Barça, jo ho tenia veritablement molt clar i és una molt bona notícia que el Xavi continuï. Dit això, també penso que l'equip que tenim, que és un equip que ja et dic, s'està consolidant amb gent molt jove, que a més va combinat amb gent amb certa experiència, home, necessita d'aquesta estabilitat. I el Xavi, a part de donar estabilitat, el que continuï l'entrenador, perquè estem encara a la meitat, jo diria, del projecte, com bé dius tu, necessiten d'una referència, i el Xavi pels nostres joves és una referència, ho podem palpar quan tenim l'oportunitat d'estar més a prop vostre en un entrenament o en el vestidor. Per tant, jo avui estic especialment content perquè s'ha produït el que volíem. Dir que la Junta Directiva, per unanimitat, ha donat recolzament a la continuïtat o a aquesta decisió. La veritat és que tots i cadascun dels que van assistir ahir a la Junta Directiva, amb el Xavi vam estar a casa parlant, van poder parlar amb el Xavi, donar-li tots els ànims, tot el suport i felicitar-lo perquè continuem. I a veure, si em permeteu, dins companys de Junta, sabeu que hem estat sempre ben guiats en aquest assumpte per el vicepresident esportiu, en Rafael Yuste, que ho ha tingut sempre en el seu cap que s'havia de produir aquesta situació que estem comunicant avui, de que hi ha una ratificació en el càrrec del nostre entrenador i que té tota la nostra confiança, l'absoluta confiança de la Junta Directiva, de la Comissió Esportiva i jo crec que, espero que del barcelonisme, perquè als barcelonistes els hem de dir que avui és una bona notícia perquè mantenim l'estabilitat d'un projecte que estem convençuts que serà més guanyador encara. Recordeu que és un projecte que va començar pràcticament l'any passat
i ja s'ha guanyat. És un projecte que va guanyar una Supercopa d'Espanya i una Lliga que jo qualificaria d'històrica, perquè va venir en un moment d'uns anys de sequera i en un moment de màxima dificultat. I aquí el Xavi i el seu staff van tenir el coratge i això ho vull recordar, permeteu-me que ho faci, el coratge d'assumir aquesta responsabilitat. Per tant, crec que els barcelonistes tenim memòria, és un projecte que ha començat guanyant, és un projecte que aquest any, evidentment, no hem assolit els objectius que volíem, bàsicament, doncs, aquests que aquesta setmana passada s'han esvaït, la Lliga encara no està matemàticament, però pràcticament està complicada, i més davant de les situacions que es produeixen en alguns partits. Però, en qualsevol cas, dir-vos això en el barcelonisme, que estem convençuts, tant el Xavi com jo, com la Junta Directiva, que estem convençuts que és la millor decisió, que a més dona estabilitat a la institució i dona estabilitat al projecte i consolida un projecte que estem segurs que serà més guanyador encara. Barcelonistes, creieu en el Barça i creieu en aquest projecte perquè val la pena i és pel club, he de dir que és un orgull tenir un entrenador de la qualitat humana, dels coneixements i del barcelonisme incontestable que té el Xavi Hernández. Gràcies. Perdoneu un segon, que m'hagués agradat començar, però la veritat que la dinàmica dels aconteixements et porta això, em fer un record pel Tito Vilanova. Avui fa 10 anys que el Tito ens va deixar. El Tito ja sabeu que és una persona estimadíssima al club i que el recordem amb molta estima i bé, que el mantenim sempre en el nostre record. Tito, un gran record de tot el que has fet pel Barça i de tot el que ens has aportat com a persona. Gràcies. Merci, president. Recull el Xavi per explicar les seves emocions de les últimes hores que ha viscut el club. Sí, bé, bon dia a tothom. Moltes gràcies a tots per ser aquí. Bé, en primer lloc, intentaré ser breu i explicar-me els motius principals d'aquest canvi de rumb, aquest canvi de decisió. Bé, sabeu que soc molt barcelonista, gràcies Preci per les paraules. Jo el que intento sempre és fer el millor pel club, soc un home de club, em coneixeu, i el més important és pensar en l'entitat. Ahir, quan ens reunim amb el president, bé, ja sap que li poso el càrrec a disposició, que pensant sempre en la prioritat com a home de club, però bé, denoto una confiança molt gran per part del president, de tota la junta directiva, Rafa, de l'àrea esportiva, d'ECO, molt agraït, amb Boyan i companyia, de tota la junta. També ha sigut molt important per prendre aquesta decisió de canvi de rumb la complicitat i el suport dels jugadors, dels futbolistes. M'han fet veure que aquest projecte crec que ha de continuar. Com bé ha dit també el president, creiem en l'estabilitat del club. Això és un projecte que jo ara he vist que no està acabat, que l'hem de continuar, estem treballant bé, tot i que aquesta temporada segurament no aconseguirem cap títol, però ja és un projecte guanyador. I a partir d'aquí la il·lusió dels barcelonistes. L'afició també m'ha fet veure que hem de continuar, que hem de seguir treballant, hem de seguir lluitant, i per tant aquestes són les raons principals del canvi de decisió, del canvi de rumb, i sobretot que em veig amb forces, em veig amb capacitat, l'estaf també m'ho ha fet veure, i en definitiva pel bé del club. Penso pel club, penso el millor pel club, així ho vaig entendre el mes de gener, que el millor era decidir marxar per un canvi de rumb. La dinàmica va estar positiva durant 3 mesos i a partir d'aquí ens vam sentar amb el president i en 2 o 3 minuts
ens vam entendre perfectament. Per tant, ell és tant o més barcelonista que jo i el que intentem és el bé del soci, el bé del club. Per tant, molt agraït, penso que és la millor decisió i a partir d'ara treballar amb tota la il·lusió del món, amb aquesta estabilitat i content i agraït. Així que moltes gràcies a tots. Molt bé. Iniciem el torn de preguntes. Primer, Marc Brau, permeteu-me, la roda de premsa. Hem fet aquest acte, com sempre, d'intentar explicar-nos en primera persona de totes les coses que passen al club. La roda de premsa no la farem eterna, la farem durant mitja hora. Les preguntes que entrin seran les preguntes que es podran respondre. Ho dic perquè quan feu referència a quin és l'interlocutor que voleu que parli, no feu la pregunta pels dos, més que res perquè també tingueu en compte els vostres companys i el ritme del torn de preguntes, d'acord? Marc Brau entra i ara anirem passant els torns per aquí he passat jo amb les nostres aixecades, com anirà la cosa. Som-hi. Xavi, què tal? Marc Brau de Barça One. Hola. Bona tarda. Bona tarda. Has parlat de com el president t'ha fet veure també que el millor era continuar i també del paper de l'afició. Hi haurà temps per parlar, moltes rodes de premsa per analitzar també tot el que vindrà, però m'agradaria saber què li vols dir a l'afició en aquest moment, l'afició que t'ha recolzat, l'afició que ha estat al teu costat, que sempre l'has destacat, que ha tingut un paper fonamental també en aquest any un pèl més difícil amb el trasllat a Montjuïc, també amb el futur que ha de venir per davant. M'agradaria saber què els hi vols dir a aquesta afició que, tot i que aquesta temporada segurament no es poden aconseguir els objectius, han estat al teu costat. Gràcies. Sí, crec que és un punt dels que he dit. Evidentment, la confiança que jo també li he mostrat al president, aquestes ganes i il·lusió que nosaltres també tenim com a staff per continuar, crec que ha sigut mútua. La confiança amb Deco, insisteixo, que és total. Crec que tenim una sintonia molt bona amb l'àrea esportiva i, evidentment, l'afició. Moltes vegades vaig pel carrer i l'afició m'anima, em coregen a l'estadi, la gent que ha vingut a Montjuïc. També això et fa recapacitar una mica la decisió que vaig prendre el mes de gener. Penso que molta gent m'ha fet veure, jugadors també m'han fet veure que aquest projecte no està acabat, sinó que ha de tenir una continuïtat i sobretot l'afició. L'afició, agrair-li aquest recolzament, aquesta estima que em donen pel carrer, a l'estadi, i tant de bo. Aquest any els hem generat una il·lusió molt gran que s'ha esvaït, per desgràcia nostra, per detalls en 4 dies i ha sigut una pena. Penso que si assolim aquests detalls o corregim aquests detalls i l'any que ve, amb tota la il·lusió del món, penso que estem molt a prop d'aconseguir grans èxits, i així ho penso, i per això aquesta decisió i aquest canvi de rumb, però sobretot moltes gràcies a l'afició per tot el que m'han recolzat. Molt bé, comencem amb les ràdios. Aquí, Catalunya Ràdio i RAC1. RAC1 i Catalunya Ràdio. RAC1 i Catalunya Ràdio. Hola, aquí Marta Ramon en directe a RAC1. La meva pregunta és pel president Joan Laporta. El 2 de febrer al Món a RAC1 vostè va dir que un altre entrenador ja l'hauria destituït. Quins debats interns hi ha hagut des d'aleshores? Si s'han buscat alternatives en algun moment a Xavi i si en aquest intercanvi, en aquest diàleg que hi ha hagut amb l'entrenador i també amb la direcció esportiva, quan parlen d'aquests canvis per millorar el projecte, de quins canvis estem parlant? Gràcies. Mira, dels canvis que estem parlant, tant la direcció esportiva com l'entrenador, ells treballaran per anar millorant el que s'hagi de millorar. I el que no faré, si em permets, és dir públicament els canvis que farem perquè és donar una informació que ells l'han de treballar i són ells qui decidiran el que s'ha de fer i com és molt tècnic, nosaltres, com a junta directiva i en el meu cas com a president, evidentment, seguiré les seves decisions. En quant al fet de que vaig dir que nosaltres, el nostre entrenador era el Xavi, en el seu moment, quan pren la decisió, home, sempre vam quedar sorpresos, però ja ho vaig dir en el seu moment, dic, per ser qui és i per ser com és, aquesta fórmula l'assumim. És veritat que sempre amb l'esperança de que si guanyàvem, per mi era molt evident que s'ho repensaria i nosaltres estaríem encantats d'acceptar la seva rectificació. Al no guanyar hi havia aquella preocupació de dir, a veure, el que convé és que continuï. Hi haurà arguments, estarà animat, estarà il·lusionat, estarà, saps?
a mi la percepció que tinc de la conversa d'ahir, que no l'havíem tingut en profunditat perquè hem estat enganxats a la Lliga, continuem, la Lliga no ha acabat i volem acabar el millor possible, però estàvem molt enganxats a la Champions, amb molta il·lusió, ens havíem fet unes il·lusions, jo crec que fonamentades amb tot el que s'estava fent a la Champions, la possibilitat de passar a la semifinal, el partit que vam fer a París, l'eliminatòria que vam fer contra el Nàpols, el nivell de joc que s'estava oferint, tot això ens va generar moltes il·lusions i estàvem més pendents d'això, d'aquesta situació que ja l'afrontaríem, pensàvem, quan es produeixi. El fet de que s'ha creat una flama en l'afició d'il·lusió, d'orgull de l'equip que dirigeix el Xavi. I això, la flama aquesta és la que hem de mantenir. La continuïtat del projecte, l'estabilitat del projecte és fonamental perquè tingui èxit. I nosaltres pensem que dins d'una temporada que no s'assoliran els objectius que ens havíem fixat, hem de destriar el que és de positiu d'aquesta temporada. I entenc que hi ha encara coses positives. S'ha fet una catarsi, com deia, però, home, tenim un equip de jugadors molt joves, amb molt de present i amb molt de futur. Tenim un vestidor unit al voltant de l'entrenador i el seu staff. Tenim, a més, una afició que se li ha generat una il·lusió. Jo feia temps que no veia l'afició del Barça tan il·lusionada amb un equip. I volem mantenir aquesta flama. I per això els demano a l'afició, als barcelonistes, que creguin en aquest projecte. Perquè estem convençuts, començant per l'entrenador, seguint pel director de futbol i la junta directiva i jo mateix com a president, que serà exitós. I a vegades cal, d'alguna manera, passar per aquestes situacions perquè un projecte que, insisteixo, que ja sap el que és guanyar, faci una catarsi i s'impulsi cap a l'èxit una altra vegada. Salmurri, sisplau. Què tal? Aquí Ramon Salmurri de Catalunya Ràdio. La meva pregunta és per l'entrenador Xavi Hernández. Parles d'aquests motius que t'han decidit continuar a la banqueta, però els motius pels quals vas decidir que no volies continuar i continuen sent, és a dir, la pressió serà la mateixa, l'equip continua estant en construcció i, a més, tu mateix vas dir aquí que si no guanyaves títols plegaves. No sé què et genera això i fins a quin punt t'ha costat prendre aquesta decisió. Merci. Sí, no ha sigut una decisió, evidentment, senzilla ni fàcil, perquè el mes de gener ja li vaig transmetre amb el president, Deco i tota la Junta. Rafa creia que era el millor pel club. I en aquests moments les circumstàncies han variat, han canviat. Penso que és el millor pel club. Aquesta continuïtat, ho vam parlar ahir molt directament amb el president, sobretot a casa seva. Penso que el projecte no està acabat. Penso que tenim moltes opcions que el projecte segueixi sent guanyador. Ja ho vam fer en el meu pràcticament segon any al càrrec i estic convençut, tinc el convenciment, és el que diu el president. Convenciment, penso que tinc tota la il·lusió del món, ha canviat. Aquests 3 mesos m'han fet veure, tot i sabent els jugadors que és part molt important d'aquesta decisió, que jo marxava, doncs que han estat amb l'estaf, ens han donat tota la confiança. He parlat molt amb ells i creuen en tot això, i això m'ha fet canviar d'opinió i, per tant, com rectificar és de savis, doncs aquí estem per rectificar. I no tinc cap problema, ja vaig dir que no era un tema d'ego, que no era un tema de diners, que és un tema de club. Jo estimo el Barça, i li vaig dir al president, dic, mira, em veig capaç, penso que hi ha un projecte, hem fet debutar molta gent jove, tinc l'energia, tinc les ganes i veig l'afició contenta, orgullosa tot i perdre, que això no és fàcil a Can Barça, per tant, penso que és un còctel de raons que em fa decidir de continuar i sobretot la confiança del president i de Deco, això és evident, també dels jugadors, però si ells, ahir els hi vaig dir, si no és un tema ni de diners ni d'ego, si veieu que no sóc la persona, doncs no passa res, jo ho deixo i ja està. Però vaig veure la confiança de tothom i, per tant, per això estem aquí. Anem a Xeveremos, a TV3. Sí, hola.
La meva pregunta és pel Xavi Hernández. Jo voldria saber si en aquestes explicacions que has comentat ara si hi ha hagut algun moment concret en el qual el teu cap ha fet un clic per fer aquest canvi de parer o aquest canvi de decisió, i si ja has parlat amb els jugadors avui d'aquesta situació i quina és la resposta que has vist al vestidor. Gràcies. Sí, els jugadors ja ho saben. De fet, hem fet un dels millors entrenaments de la temporada avui, amb una intensitat i un ritme espectacular. Ha vingut el president, ha donat les explicacions, ens ha motivat, ens ha il·lusionat, i jo he donat les meves explicacions, que són les mateixes que estic donant aquí. La confiança del president, que és el líder d'aquest projecte, de Deco, que és el màxim responsable de l'àrea esportiva, de tota la junta directiva, de Rafa, vicepresident esportiu, de tothom. He notat la confiança, jo em veig amb forces, doncs penso que ho hem d'explicar amb naturalitat, i aquesta és la pel·lícula, no n'hi ha cap altra. Javi, us animo a seguir una miqueta la idea de la casa, que us presenteu amb el nom, cognom i el mitjà que representeu, sisplau. Javier Gascón, de Mundo Deportivo, para Xavi. Se ha dicho que uno de los posibles motivos de tu continuidad era que no perdonabas el año de contrato, cobrar el año de contrato que te quedaba. No sé si tienes que decir algo al respecto. No, pero si han dicho esto es para hacer daño, porque el presidente y Deco saben que si yo no continuaba no iba a cobrar ni un euro. Lo he dicho públicamente, creo que es muy injusto. Es directamente a dañar a mi persona. No me conocen, saben perfectamente el presidente que si no hubiera continuado el dinero de mi contrato era para el siguiente entrenador, y así se lo he transmitido y para nada ha cambiado. No es un tema de dinero ni mucho menos. El que lo ha dicho es para dañar a mi persona y no, totalmente injusto. Permíteme que ratifique las palabras de Xavi. Él se ha portado siempre con un sentimiento barcelonista y una dignidad propia de la gran persona que es. Y esto lo dijo desde el primer momento, que le honra, y es una muestra más de su barcelonismo. Esto siempre lo dijo: si me voy, renuncio al año de contrato. Insisto, no ha sido una cuestión de dinero. Ha sido una cuestión institucional, deportiva, y de alguna manera teníamos que hablar sobre este tema, y la ilusión, la confianza, la ambición y la estabilidad han sido claves para esta decisión. Xavi siempre en este tema de dinero, y yo quiero que lo sepa todo el barcelonismo, se ha comportado con una dignidad barcelonista absoluta, y no se ha mostrado ni con avaricia, ni con vaya, que no era una condición de ningún tipo el tema económico. Hola, aquí Juan Bautista Martínez de La Vanguardia. La pregunta és pel Xavi. Xavi, estic aquí. El president ha parlat de canvis, de fer alguns petits retocs a la planificació. Jo volia saber si per la teva part també li demanes al club alguns canvis o si tens peticions pel club, del teu projecte, per millorar el projecte. No, però jo sóc un home de consens, de grup, ja he dit, i moltes vegades, des del primer dia estic sent un home de club, i així ho sento, i tinc molt bona sintonia amb Deco i amb el president, tinc relació d'amistat amb ells, som una família dins del club, i sempre mirarem pel bé del club, per bé de reforçar-nos el millor possible en la mesura que podem l'any vinent, i a partir d'aquí a treballar i a lluitar i a fer el millor pel club. No he posat cap condició. David. ¿Qué tal? Muy buenas, David Bernabéu, Diario Sport TV. Mi pregunta es para el míster. No te voy a preguntar por el cambio de opinión, porque evidentemente todo el mundo tiene derecho, solo faltaría cambiar de opinión, pero recuerdo que cuando diste los motivos básicos por los que entendías que lo mejor era irte el 30 de junio, hablaste básicamente de asuntos relacionados con el tema del entorno, ¿no? De lo agitado que estaba el entorno, de que sentías que el proceso no te compensaba, y llegaste a decir que el que viniera seguramente en tu sitio le pasaría exactamente lo mismo, ¿no? Entonces yo te pregunto, de cara al año que viene, cuando haya un momento difícil, que los hay siempre en una temporada, se puedan perder 2, 3 partidos seguidos y haya ruido, ¿cómo has pensado que vas a gestionar este asunto con relación al pasado reciente?
Sí, pero yo tomo la decisión por el bien del club. Pienso que mi decisión en aquel momento va a mejorar en todos los aspectos, a nivel psicológico, a nivel incluso físico, a nivel de grupo, a nivel de club, de tranquilidad para trabajar, ¿no? Por eso la decisión. Y ahora las circunstancias han cambiado. El año que viene pues tendremos que lidiar, si la situación va mal, con todo esto. Pero conozco el club, no era el motivo principal el entorno ni la presión, si no ya no hubiera empezado este cargo, ¿no? Sigo con la máxima ilusión. En muchas circunstancias me han hecho ver el cambio de opinión, el rectificar, y aquí estoy con la máxima ilusión para seguir ganando, para que el proyecto sea ganador. Joan? Joan Domènech, del Periódico. La pregunta és pel president Joan Laporta. En el pensament aquest de l'estabilitat del projecte, suposo que li ha vingut al cap les decisions que va prendre respecte a Rijkaard i respecte a Guardiola a l'hora d'apostar per ells com a entrenador. Voldria preguntar-li si ha pensat en això a l'hora de donar la continuïtat a Xavi i si la necessitat de l'any que ve, la màxima necessitat de l'equip de l'any que ve és millorar la plantilla. A la segona pregunta et diré que això és una decisió que prendran el Deco i el Xavi. Nosaltres estem treballant, ja els hi he fet saber, per intentar aconseguir la relació 1-1 perquè tinguem una situació més favorable a l'hora de poder incorporar jugadors. L'altre dia vam estar parlant amb representants de la Lliga perquè ens han felicitat pels esforços que estem fent des de la Junta Directiva i també el Departament Esportiu i amb també l'ajut sobretot de l'entrenador per tal d'haver aconseguit rebaixar la massa salarial esportiva a uns nivells que la Lliga valora l'esforç. Ara aquest final de temporada estem apretant perquè acabin de sortir algunes operacions que estan ja molt avançades per tal que aconseguim aquesta relació de l'1-1, saps? I això ja seran ells qui decideixin què és el que es pot reforçar i com. Aquí els hi tenim plena confiança per avaluar aquestes situacions. I sí, Joan, m'has llegit el pensament perquè era una decisió que des del punt de vista esportiu, des del Deco, que ja m'havia dit que, escolta, amb la il·lusió que vindrà, amb el convenciment, la confiança que li tenim amb ell com a persona i com a entrenador i l'ambició que té i et dirà que es vol quedar, jo ja veia que tenia la direcció esportiva a favor. Però hi ha una valoració d'aquesta decisió que és a nivell institucional i a mi sí que he fet la reflexió aquella de dir, home, sempre que he apostat per l'estabilitat generalment surt bé. Si és apostar per l'estabilitat amb persones que veritablement s'ho mereixen i que porten el Barça dins. Això va tenir també la seva part d'influència a l'hora de decidir que, com ha dit molt bé el Xavi, des del primer moment, com hi havia ganes de que continuïs el projecte, ens vam entendre en seguida. Però sí que és cert que el pes del que representa l'estabilitat en un projecte és molt important. És molt important perquè penso que és una de les claus de l'èxit. Els jugadors agafen confiança, l'entrenador també, la direcció esportiva també té la seva parcel·la d'autoritat i cadascun el seu rol. Els jugadors a jugar, l'entrenador a entrenar, la direcció esportiva a planificar, juntament amb l'entrenador, i la directiva i el president a manar. I aquests són els rols que s'han de tenir molt clars en un club de futbol com el Barça. I penso que és la clau de l'èxit. Hola, president. Aquí, a la dreta. Santi Ovalle, en directe al Que t'hi jugues de Ser Catalunya. Ha dit a la intervenció inicial que ahir a la reunió de Junta per unanimitat es va decidir o es va votar o es va recolzar aquesta decisió de que el Xavi seguís. No he dit això. Què ha dit? He dit exactament el que va ser. A la Junta Directiva no vam votar això. Però ha recolzat, la paraula recolzar vostè l'ha pronunciat. A la Junta Directiva no vam votar això.
A la Junta Directiva el que es va fer és opinar sobre un tema que s'havia produït després del partit al Bernabéu. Després del partit del Bernabéu, la immediata reacció nostra és d'una indignació total pel tracte arbitral que vam rebre. Que ja no hi entro en els detalls, i això ja hem demanat, com he dit, a la federació i on s'ha al comitè tècnic d'àrbits, a les imatges i tot el que fa referència sobretot a la jugada del gol que no ens van donar de Lamine, i pensem que era gol, i que evidentment a partir d'allà es desvirtua el partit, i intentarem arribar fins a les últimes conseqüències per tal que hi hagi una evidència i d'alguna manera que quedi constatat per la història que aquests abusos no es poden produir més. I havent-hi 37 càmeres en un partit i que resulta que sigui només una la que no funciona i és la que hagués determinat que això era gol, comprendrà la nostra indignació. Això ens ha portat un dia, dos, de preparació. Després va produir-se la situació del Xavi i jo, a Junta Directiva, amb la meva intervenció, en l'informe que té el president, a la Junta Directiva vaig exposar als companys que hi havia això. La gent dona l'opinió lliurement i vam dir, escolta, això no podem votar-ho perquè estic pendent d'una conversa amb el Xavi, que m'ha dit el Deco i el Rafael Juste, com a vicepresident esportiu, que ens hem de veure dijous. Això era avui. Ahir es va precipitar perquè em va trucar el Deco, que estava amb el Xavi, i diu, home, si esteu junts ja, arreglem-ho ara, veniu, estic a casa i tenim la tranquil·litat de parlar una estona amb tranquil·litat. Quan vam veure clar que el Xavi volia continuar i que a més hi havia motius més que suficients i de pes perquè el projecte continués, vaig fer trucar, la cap de gabinet va trucar a tots i cadascun dels directius i tots i cadascun dels directius et van felicitar i donar ànims perquè era la millor decisió i per això veu tenir l'oportunitat de dir la vostra al Xavi i la veritat és que per unanimitat tots estàvem molt satisfets d'aquesta decisió. Per tant, sí, ja sé que ha sortit una mica de polèmica la unanimitat en quant a aquesta decisió per part dels membres de la Junta Directiva és un fet. És el que li volia preguntar. Vostè canvia la decisió del futur de l'entrenador de Xavi després d'aquesta conversa o la decisió abans i després de la conversa era la mateixa, seguir amb Xavi? Jo sempre he volgut que continués i ell ho sap, el que passa que tampoc gosàvem a comentar-ho durant tota la temporada perquè estàvem immersos en una lluita esportiva important. Quan veig que el desencís que ens provoca el no aconseguir els objectius, jo necessitava parlar amb el Xavi per veure si estava com està. Potser em trobava l'entrenador, podia passar, desmotivat, poc il·lusionat, sense confiança en l'equip. La percepció que tens quan el Xavi et diu, escolta, que ho tinc clar i que a més això és un projecte guanyador, si fem uns ajustaments i uns canvis que són necessaris i que ho faran de manera coordinada amb el Deco, aleshores ja vaja, em dona arguments per dir menys mal, podem continuar i ho comento als companys de Junta i la Junta ho van entendre perfectament. Així va anar. Buenos días, Josep Capel de Radio Nacional, aquí. Buenos días. Mi pregunta es para Xavi. Comentabas hace un momento que eres un hombre de club y que siempre has tomado las decisiones pensando en qué era lo mejor para el club, más incluso que para ti. No te voy a preguntar por las razones porque ya lo has explicado, pero sí que me gustaría que me dijeras si 3 meses después crees que la decisión que tomaste, no que te hayas arrepentido porque si la tomaste es porque tú creías que era lo mejor del club, pero visto los resultados final, 3 meses después, ¿crees que la decisión que tomaste entonces fue equivocada o no? Gracias. Bueno, yo pienso que fue la correcta y lo que necesitaba el equipo era un cambio y el club un cambio de rumbo en ese sentido, ¿no? Lo hice de corazón por el bien del club en general. No lo hice a nivel
de puro egoísmo para mí, todo lo contrario, lo hice para el bien del club y así se lo transmití al presidente, ¿no? A partir de aquí, bueno, sí, equivocada porque ahora siento realmente todo lo contrario. Siento que el proyecto no se ha terminado, que necesitamos, creo que, estabilidad, que la gente joven que le hemos dado la oportunidad pues cree en nosotros, no solo la gente joven, sino toda la plantilla me ha dado su apoyo. Son las razones principales y, evidentemente, la confianza del presidente y de Deco. Si no, esto no tiene ningún sentido. Entonces, pues me hace recapacitar y que tengo la fuerza y la energía para seguir adelante. Nada más. Las circunstancias han cambiado y muchas veces lo ves de una manera y otras de otra. Y por eso digo que rectificar, ¿no? Dicen que es de sabios, pues aquí estamos para esto. Hola, què tal? Bon dia a tots. Elena Condis de la cadena COPE. Aquí, la meva pregunta es para el presidente. Ayer decía Rafa Yuste, cuando salía de la reunión de tu domicilio, que nunca se pensó en ninguna alternativa, ningún relevo a Xavi Hernández, a pesar de que hace casi 3 meses dijo que no iba a seguir. También se filtró que Hansi Flick estaba pendiente de esa reunión para ver si podía ser el recambio de Xavi. También la semana pasada hablábamos del nombre de Rafa Márquez. ¿Qué hay de verdad en esto? Y después también, si me puede responder, porque Xavi ha comentado que en 2-3 minutos ya llegaron a un acuerdo de que iba a seguir. ¿Qué le convenció con su discurso de Xavi Hernández? A ver, con Xavi tengo mucha afinidad, ya os lo hemos dicho. Y yo necesitaba ver a Xavi ilusionado, ver a Xavi con la confianza que transmite, con la complicidad que dice lo que piensa y sentirnos pues con la tranquilidad absoluta de que él está por la labor y que tiene más ganas que nosotros de que todo esto vaya muy bien, ¿no? Y la verdad es que por eso decimos, fue prácticamente, ya cuando nos saludamos ya teníamos claro que teníamos que seguir y tal, ¿no? Yo el proyecto este que nos ilusiona a todos mucho lo entiendo con Xavi de entrenador. Esto siempre ha sido un acto coherente en cuanto a las conversaciones que tenemos siempre con el míster. I se lo dije, no farem res fins a final de temporada. En cuanto al entrenador, no vamos a buscar a ningún entrenador a la espera de ver cómo acaba la temporada y, bueno, no se lo decía, pero a la espera de que cómo te sientes tú, porque pueden pasar muchas cosas. Xavi ha adquirido mucha experiencia este año. Nosotros también. Nada, porque hay situaciones que nos pueden servir de referencia, nada es igual. Todo cambia, todo evoluciona. Y yo creo que de este año tenemos que sacar las conclusiones positivas, que hay muchas. Y el hecho de que hayamos experimentado situaciones complejas, el hecho de que hayamos constatado de que ganar con el Barça es más difícil que con cualquier otro equipo. Y esto es lo que más nos motiva también a la vez. No hemos entablado negociaciones con ningún entrenador. Siempre dije que si Xavi decidía pues seguir con su manera de pensar y de confirmar lo que había dicho en enero, el entrenador que quisiera ser entrenador del Barça tendría que esperar hasta final de temporada. Y por eso no hemos hablado con ningún entrenador, siempre con la esperanza de que Xavi se lo repensara. Ahí estaba yo creo que estaba latente en todos nosotros. Y por lo tanto, en este sentido, creo que contesto a la pregunta. Alejandro, Radio Marca. Hola, ¿qué tal? Buena tarde. Alejandro Segura, en directo para Radio Marca. Para Xavi o para el Presi, para uno de los dos. El que tú escojas.
para Xavi. Ayer por la tarde salían varias informaciones que en la negociación sobre la continuidad o no se hablaba de retocar el staff técnico. Yo no sé si esto fue así, si no fue así, si el staff es intocable de cara a la próxima temporada. Gracias. Sí, el staff seguirá con el equipo. Pienso que tengo un staff maravilloso, magnífico, muy preparado, muy profesional, que está muy implicado, que todos son culés de cuna además, que lo sienten y que estamos agradecidos. Las palabras del presidente, yo estoy muy agradecido, y de Deco, muy agradecido por habernos esperado, por habernos escuchado y por darnos otra vez la oportunidad de poder entrenar al club que queremos, pero no sé dónde sale esta información porque en ningún momento hay ningún retoque en cuanto al staff, ¿no? Aquí, a Bernal del diari Ara. La meva pregunta és pel president Joan Laporta. Estem parlant molt de tornar a l'estiu a la norma 1-1 per poder fitxar. Hi ha certa llum verda de la Lliga, valorant els esforços que esteu fent per retallar la massa salarial. Què falta fer? Quines operacions, fins i tot si hi hauran d'haver vendes, per poder tornar a aquesta norma a l'estiu i poder fitxar per fi amb normalitat? Gràcies. L'aprovació de la Lliga no hi és. El que hi ha és uns comentaris de la Lliga conforme anem pel bon camí i aquí ara, mireu, hi ha 3 eixos bàsics. És la recuperació econòmica del club, que és un fet, s'està recuperant econòmicament. A l'Espai Barça, que veiem que cada ahir vam tenir l'oportunitat de visitar les obres, la Junta Directiva, això ja va agafant forma. Tot pinta que podrem al desembre tornar a casa, sí que amb un 60% d'aforament, però tornant a casa. Això també és un fet que ens fa molta il·lusió als companys de Junta i al Xavi i al seu staff. Ens fa il·lusió i alhora ho necessitem, perquè no és el mateix, amb tots els respectes per l'estadi olímpic Lluís Companys, el Lluís Companys que l'Spotify Camp Nou, no? I l'altre és que l'altre eix important és el primer equip, és el primer equip de futbol. Després vindrien també, evidentment, tot el que són les seccions, però els 3 eixos principals són aquests, són el motor avui per avui del club. Hi ha una sèrie d'operacions vinculades a algunes a Barça Vision, en les altres referents a l'equipament esportiu, que portem ja una sèrie de... Portem ja una trajectòria important per tal que ja tard o d'hora això es produirà i la Lliga, els càlculs que fa és que o bé aquesta temporada o bé la que ve el Barça tornarà a estar en una situació de normalitat en l'aspecte del que seria el compte d'explotació i el fair play. Estem així. Nosaltres estem treballant per aconseguir-ho. Tant la direcció de futbol com l'entrenador saben on som. Avui per avui seguim en un procés de recuperació econòmica que no ens permet fer segons quines operacions, quin nivell d'operacions, però que estem en la línia de poder-ho aconseguir i que tard o d'hora ho aconseguirem. I això, evidentment, estarà encaminat per reforçar el projecte en la mesura que ells considerin. I, evidentment, sense fer coses sense sentit, que no les faríem ni que estiguéssim en relació 1 a 1. Abans, Jordi, un segon. La roda de premsa està durant més del que teníem previst. Donarem 10 torns més i quan acabi l'últim ho deixarem córrer. 10 torns més. Jordi, sisplau. Hola, buen día. Jordi Blanco de ESPN. Es una pregunta para el presidente. Al comenzar la temporada, usted, habiendo ganado el doblete la temporada pasada, dijo que este curso se confiaba en ir más allá de lo que se había ganado el año pasado. Sin embargo, la temporada acabará sin nada y también se recuerda que usted dijo que no ganar tendría consecuencias. ¿No cree que con todos estos cambios pierde un poco de credibilidad tanto su discurso como pierde fuerza la figura del entrenador?
en absoluto. Evidentemente, perder tiene consecuencias y las consecuencias pues serán los cambios que vamos a hacer. Los cambios que entre la dirección de fútbol, entre Deco y Xavi, pues van a hacer. Y son cambios de diversa índole y esa es la consecuencia. La consecuencia puede ir de un determinado grado a otro grado. Nosotros pensamos que esta temporada, a pesar de no haber conseguido los objetivos, sí que hay cosas positivas. Se está consolidando un proyecto, hay jugadores jóvenes que han irrumpido en el primer equipo gracias a nuestra estructura deportiva y también al criterio de nuestro entrenador, que ha sido valiente y los ha puesto. Esto ayuda mucho al club. Veo que el proyecto está intacto en cuanto a la ilusión, confianza y ambición y, por lo tanto, la consecuencia no necesariamente tiene que ser una consecuencia drástica, son consecuencias de determinados grados y, en este caso, pues serán unos cambios y unos ajustes que se van a producir. Yo pienso que en este sentido mantengo la coherencia y voy a seguir haciéndolo. Lo que no voy a dar el gusto a los que quieren reventarlo todo, de que ahora, por no haber conseguido los objetivos de esta temporada, pues reventarlo todo. Esto es lo que no voy a hacer, y menos con un proyecto que aún pienso que ilusiona al barcelonismo y que tiene la llama todavía viva para pues, que siga creciendo, ¿no? Y en este sentido creo que actuamos con sentido de la responsabilidad y creo que se lo debemos a nuestros jugadores y sobre todo a los más jóvenes, que vean que el club pues es responsable y que sabe analizar todas las situaciones en su justa medida en beneficio del proyecto y del Barça. Buenas tardes. Mi pregunta, Alfredo Martínez de Onda Cero, mi pregunta es para Xavi Hernández. Xavi, ya has explicado un poco que rectificar es de sabios. Viviste una semana, yo me imagino que al límite a nivel personal, recordarás frases como que era cruel entrenar al Barcelona. ¿Qué te hace pensar que eso no se pueda volver a producir o que vuelvas a tener una situación quizás ahora ya con más experiencia? Quizás el hecho también de que el club te promete un proyecto más sólido y un equipo más competitivo, a pesar de que tú como hombre del club dices que aceptarás lo que pueda venir. No, mi opinión del entorno va a seguir siendo cruel, va a seguir siendo desagradable en situaciones adversas. Sé dónde estoy, pero ayer le dije al presidente que me siento fuerte, tengo ganas, pienso que el proyecto no está terminado, así lo siento de verdad, de corazón, no puedo engañar ni a los socios ni a los culés. Y lo vamos a dar todo. A partir de aquí va a seguir siendo cruel, lo tengo clarísimo. Va a seguir siendo desagradable, cruel, en muchos momentos situaciones muy complicadas y difíciles, de críticas, lo va a seguir habiendo y siendo así. Pero me veo con energía y con fuerzas para seguir este proyecto. Hola a tots, Víctor Malo de Culemania. Xavi, enhorabona primer per aquest acord que et permet seguir una temporada més al club. Yo te quería hacer una pregunta más deportiva, más de fútbol. Hace poco más de una semana que caímos contra el PSG, eliminados en cuartos de final de la Champions, y mi pregunta es si habéis hecho autocrítica deportiva más allá de la expulsión de Ronald Araujo. Es decir, si se podía haber hecho algo más a nivel de planteamiento táctico, a nivel de los jugadores en el terreno de juego, para defender mejor un resultado que era de 2 goles a favor en la eliminatoria y que acabó mal, ¿no? Como ha dicho el presidente, fue una noche de desilusión para el barcelonismo, se acabaron encajando 4 goles. Si se podía haber hecho más y si estaremos preparados para competir mejor la temporada que viene. Gracias. Mira, sí, yo pienso que es muy buena pregunta porque a nivel táctico pienso que estuvimos mejor que el Paris Saint-Germain, tanto en la ida como en la vuelta. A nivel táctico estuvimos bien. Nos faltó, después de la expulsión de Ronald, competir mejor. Sí, y el diagnóstico que hacemos con Deco, sobre todo cuando hablamos de fútbol, es que nos falta competir mejor, pero pienso que es parte también del proceso y del proyecto, ¿no? Es muy difícil también siempre ganar y ganar y ganar. Lo tenemos que conseguir, pero para eso tenemos que madurar,
Nosotros también como staff hemos aprendido mucho, los futbolistas son jóvenes y de estas situaciones van a aprender y pienso que el año que viene vamos a competir mejor sin ninguna duda. Y evidentemente nos han afectado situaciones adversas, pero haciendo autocrítica sabemos dónde está el diagnóstico y lo tenemos bastante claro para competir mejor la temporada siguiente. Hola, soc el Víctor Martí, d'Agència EFE. La meva pregunta és pel Xavi. El 27 de gener vas dir que la decisió era revocable, fins i tot guanyant la Champions. Et volia preguntar si la decisió de continuar és irrevocable en el cas de que aquests últims partits que quedin acabis amb mal regust de boca o tinguis males sensacions. Sí, ahir li vaig donar la meva paraula al president. Jo continuaré passi el que passi. Evidentment, quan ells no decideixin que no, doncs evidentment serà que no. Però jo estic amb el compromís intacte, al 100%, i en aquell moment la decisió va ser pel bé del club, però no tornarà a passar. No tornarà a passar. Jo estic amb un compromís intacte. De fet, la confiança que m'han tornat a donar és espectacular, agraït, i a treballar, no queda un altre, però no tornarà a succeir. No. Què tal? Carlos Monfort, en directe pel Twitch de Gigantes. Abans que res, felicitats, Xavi. La meva pregunta és pel president Joan Laporta. Gràcies. Per fitxar cal ingressos i un d'ells prové dels sponsors. M'agradaria saber en quin punt es troba la situació de la samarreta. S'ha parlat de Puma, s'ha parlat de Nike, sembla ara que Nike ha augmentat l'oferta. M'agradaria saber si en breu s'hi haurà fumata blanca i si ja heu decidit qui serà l'esponsor del club a la samarreta. Gràcies. La veritat, permetem que no entri en detalls perquè estem en una fase de negociació, de renegociació d'uns contractes i d'avaluació d'unes diferents opcions que tenim i el que, com encara això no està acabat, està en procés negociador, no et puc dir res. Gigantes, ho sento, però no et puc contestar en detall la pregunta. Estem treballant per tenir el millor contracte del mercat, això sí. Què tal? Bona tarda. Guillem Borras per Iniestazo. Enhorabona, Xavi, abans que res per la continuïtat, però si em permets la pregunta és pel president. Yo le quería preguntar cuál es la conclusión final de todo este proceso, de lo ocurrido en el día de ayer, a nivel más que nada de discurso de club y del proyecto deportivo en adelante. Gracias. La conclusión final es la de seguir creyendo en el proyecto por barcelonismo y sobre todo la de, para mí me quedo con la reafirmación o la constatación de que como entrenador del primer equipo tenemos a una persona extraordinaria con unos conocimientos del fútbol excepcionales y pues con un sentimiento culé que transmite ilusión, transmite confianza, transmite también generosidad y la verdad es que el barcelonismo puede estar orgulloso del entrenador que tenemos. Següent pregunta. Sí. Aquí darrere, ¿qué tal? Buena tarde. Adrián Ragas para el 10 del Barça. Mi pregunta es para Xavi. Más allá de los motivos que has dado para continuar, yo te quería preguntar si la forma en la que se cayó de Champions también ha sido determinante para continuar. Si quizás te ha quedado una espinita clavada con el hecho de haber podido ganar este título, con el camino que había deparado el sorteo y con la forma en la que se cayó. No sé si tienes esa espinita clavada y que es quizás volver a intentarlo y ganar esta sexta Champions tan deseada por todos. Gracias. Sí, sobre todo porque, y ayer le transmitía tanto a Deco como al Presi, a Rafa, a Alejandro, a Boyan, a todos los que estamos casi prácticamente en el día a día, que tengo la sensación que el equipo ha mejorado mucho. Hace 2 años íbamos a estadios como el Bayern de Múnich y tenías la sensación de que no nos llegaba. Tenías esa sensación de decir, estamos lejos de competir ante rivales de primerísimo nivel, ¿no? Esa es mi sensación al llegar al club, ¿no? Ahora pienso que estamos en condiciones de competirle a los grandes equipos de Europa. El equipo ha mejorado, pienso que es una evidencia, ¿no? Y así les transmito a ellos. Y tengo la sensación que se nos ha escapado por detalles.
y pienso que lo queremos volver a intentar, que tengo la ilusión de volverlo a preparar, a volver a intentar, y pienso que se nos ha escapado por culpa nuestra, por errores nuestros, pero que lo hemos tenido ya en nuestras manos, ¿no? Esta es mi sensación y por eso pienso que el equipo ha mejorado, incluso sin ganar los objetivos principales esta temporada, y que el año que viene lo intentaremos. Insisto, proyecto, lo que ha dicho el presidente, proyecto, estabilidad y confianza mutua, así que por eso sí, tengo ganas de seguir compitiendo. Hola, mi pregunta es para Xavi. Soy Juan Jiménez de AS. Creo que has dicho que no va a haber ningún retoque en el staff. Sin embargo, el presidente ha dicho que va a haber cambios. ¿Los cambios solo van a tener que ver entonces con la metodología de trabajo o puede añadirse alguien al staff? Era simplemente por si lo podía aclarar. Gracias. Bueno, a ver, habrá situaciones donde ya lo hemos hablado también con Deco, con el presidente también, evidentemente. A partir de aquí el staff es muy grande. ¿Qué te refieres, staff? Claro, el staff técnico... ¿El? Técnico, físico. No, técnico no habrá ningún problema. Seguirá todo igual. Següent pregunta, sisplau. Hola, ¿qué tal? Aquí Xavi, Hola. Nacho Jiménez para Más que Pelotas. Primero de todo, enhorabuena por la continuidad. Gracias. Hablabas de esas últimas informaciones que no iban a haber cambios en el staff. Sin embargo, más allá de las críticas que hayas llegado a recibir tú, se ha cuestionado muchas veces la labor de tu staff. No sé qué opinión tienes sobre ello y también pues dejar en clara evidencia si estás contento con la situación como ha quedado. Gracias. Sí, sí, muy contento. He dicho orgulloso y agradecido totalmente. Y pienso que mi staff, ya he dicho, es maravilloso. Estoy encantado. Evidentemente tenemos que ajustar cosas, mejorar cosas. También hemos aprendido, como ha dicho el presidente, pues es una experiencia y hemos aprendido muchísimo, y las cosas que queramos mejorar las mejoraremos internamente para sobre todo que los futbolistas saquen su mejor rendimiento. Pero sí, sí, contento y orgulloso del staff que tengo. Farem les dues últimes preguntes. Aquí, Bernat Aguilar, del Nacional.cat. Tenia una pregunta pel Xavi. Aquest any de contracte que et queda que heu decidit renovar i seguir amb la continuïtat d'aquesta temporada, s'acaba el contracte. Teniu pensat acabar el projecte l'any que ve o hi ha l'opció de poder renovar el contracte si van bé les coses i continuar? Gràcies. Bé, de moment, lo important era, crec que ens queda molt lluny tot plegat. Lo important és que hem decidit conjuntament i consensuadament doncs, que el millor pel club és que seguim i a lluitar i a treballar pels objectius, que és lluitar pels títols la temporada vinent. Hola, bona tarda a tothom. La pregunta és per al senyor... Lu Martín, del relevo, no? Ja voy. No, és que no diguis el nom. Espera un moment, no? La pregunta és per Xavi Hernández, soc Lu Martín, per relevo. No sé si felicitar-te o donar-te el condol, però en tot cas has parlat de que formes part d'una família amb el senyor Juste, amb el president, amb Deco. M'agradaria saber si el senyor Masip forma part d'aquesta família o, com a totes les famílies, a vegades et baralles amb el germà. Gràcies. També. No he dit molts noms, evidentment. He estat tota la junta directiva, he dit tota l'àrea esportiva. L'Enric també forma part de la comissió esportiva, en Joan Soler. Vull dir, clar, si dic noms ens anirem a tot l'estaf. Quan dic l'estaf no dic noms, tampoc. Vull dir, i no m'heu preguntat. En aquest sentit, confiança en l'àrea esportiva, confiança total, i ahir també vam parlar coses, crec que transcendents, de què hem d'ajustar i de què hem de canviar i de ser una pinya i una família. I jo sempre intento ser el més natural possible, amb vosaltres també, i amb l'Enric també, i amb el Joan, i amb el Preci. Vull dir, al final, si som una família dins, penso que la cosa anirà molt millor. Gràcies per la roda de premsa. Han quedat preguntes penjades. Diumenge tindrem una altra roda de premsa, que segur que hi haurà moltes més preguntes que han quedat per concretar amb el Xavi. El que sí que us demano a la comissió, sisplau, i als dos ponents, que tornem a repetir la fotografia aquí ja, però amb la comissió esportiva aquí i amb el cos tècnic, sisplau. Sí, grande, tio, grande. Sí, senyor, grande. Gràcies.